Si diuen que liberalitzant la ment i el cos la gent gaudiria de més bona salut, fent una regla de 3, quedaria ben clar i ben net que alliberant Catalunya estaríem tots més sants i satisfets i més tranquils i molt més rics i molt més plens, tu! Sense coca i petardos, què farem per Sant Joan? A este lo vamos a enchironar. ¿Dónde va con la propaganda del Winston? Que aquí se fuman centas, que paso estamos en Spain. Som el poble més ingenu de tot el món occidental i encara hi ha algú de nosaltres que la península vol reformar. Però no sap que ho diu la història, que malgrat que els hi facis la pilota, abans veurem un negre a la Casa Blanca, un català a la Moncloa. Señor Gasol, permanezca en su sitio. Perdón, Gasol no, Gasol, con C de Cataluña. Será con C de España. Bon dia. No és per fer-vos la punyeta que la necessitem. No està escrit que el divorci sigui bo només pels matrimonis. No us esforceu en governar-nos millor, simplement no ens governeu. Estoy hasta las pelotas del banderín. Rupiáñez, mándales los aplacapolacos. Gualpa. Català de les pedres amb treu pa i quan tenim els llonguets fets se'ls emporten i no els veiem mai més. Hem de fer com Jesucrist quan el diable li va dir si ets el fill de Déu, converteix aquesta pedra en pa. I Jesús contestà, òbviament en cristiano, no solo de pan vive el hombre, i se'n va anar sense donar-li la mà. Apa, buenas! Ja t'ho faràs, oncle, que et veig a venir! El protocolo, Rupiáñez, el protocolo. Aplícales a estos el artículo 14 del móvil reglamento. D'esclau el volem pactar amb un poble que ha inventat he negociado, o sigui que abans de parlar ells ja ho tenen tot negociat. Les estades moronant l'imperi colonial, però allò de la unitat encara ho porten al cap. La bona voluntat, la raó i l'intel·ligència es persegueix, però ells corren molt més, molt més. Rupiáñez, el descubrimiento. Hidalgo, que se nos está desintegrando el tinglao. Ells a la tasca hi perden el temps. Aquí fer tasca és fer feina. D'una cosa gran en diuen polvorín i d'una de petita polvorón. D'un barret en diuen bombín i d'un bombonet petit bombón. Un gran coixí és un cojín i un ou petit és un cojo, macho. No us entendrem mai. Malgrat que encara quan s'encén una bombeta a Madrid volta el comptador a Barcelona, és de persona assenyada i bona cridar amb arrogància: serem l'estel número 14 de la bandera d'Europa. Apa, apa! Bedel, pregúntale si traen la cartilla del seguro obligatorio. ¿Del seguro? ¿Quin seguro? Oiga, ¿se está quedando conmigo? Perdoni, és que jo sóc del Pallarès. Será del Pajanada, cuya vida guarde usted muchos años. Firmado el subsecretario del vicepresidente de la subcomisión. Bon dia, quanta gent, tu!